Ell no m'estima, però no em deixa anar a la mà. Anem junts a comprar. No ens mirem. Som absents. No arribem a final de mes. Comprem, comptant i sumant, el que fiquem a la cistella i que ell pagarà. Em fastigueja i fugiria d'ell si no tingués aquests tentacles negres al voltant, que estrenyen una vida que no és, que no s'assembla al que havia somiat. No puc fugir perquè estic perduda, en un laberint que ningú no veu, de soledat, de deutes i de dolor. Ell m'arrenca els desitjos que he covat i quan s'enfada i em mira, em tremola el cos. Eludeixo el moment d'enuig que el copsa, aquell del qual ja no es pot recular. M'arrauleixo submissa com un gos per no encendre la guspira i no patir. Sento una por fosca malsana de la seva mà, dels seus dits botits del treball, que semblen tubercles arrugats, grocs i secs, en un camp que ningú ha aplegat. I callo perquè no vull que la meva pell blanca esdevingui rogenca. Vull escapar de la coïssor del després, perquè si no refreno el moment, sentiré el cuir a l'esquena o a la cama, i el seu enuig i la seva força basta, la seva cara de dimoni mentre em subjecta per les mans, mentre em subjecta pels turmells. I em quedo així, plorant sense esma, enfonsada en la humiliació i el dolor. Estabornida, deixo d'existir. I passa el temps, llesca el sol, i em saluda la nit curosa. Ella sap del meu dolor, de la meva compassió. La nit ha sentit el meu plor silenciós, la freda solitud, i es queda i em fa somiar amb un camí pel qual tornar i fer com si res hagués passat a l'endemà.